La implantació de les Smart Cities als municipis valencians és l'objectiu de la plataforma Connecta València, que desenvolupa l'àrea de modernització de la Diputació i que ha sigut presentada a la Setmana d'Informàtica 2018 per Ivan Martí, responsable de l'àrea. Com ha detallat el diputat a la seva intervenció, amb la tecnologia de Connecta València es dotarà d'intel·ligència als serveis municipals i es reduirà la bretxa existent entre les grans ciutats i les més menudes. L'estratègia que des de la Diputació de València estem seguint per a intentar convertir el que és el nostre territori, el que és la província, en una regió intel·ligent. Això que sona, pot sonar tan grandiloquent, bueno, pues veure de quina manera ho aterrem i aprofitem la tecnologia, com també comentava Pedro, al final, per a millorar la qualitat de vida de les persones i per a que els gestors públics puguem gestionar els recursos de tots en els ajuntaments pues, d'una manera més eficient i més beneficiosa per a ciutadans. Les Smart Cities no són només per a grans ciutats, n'hi ha multitud de serveis municipals i els més evidents són els que tenim així, que a tots ens ocorren així a primera, no? Fent una pensa ràpida de pues, bueno, l'enllumenat públic, la recollida de residus, el rec, l'eficiència energètica en tots els edificis que tenim, tots els ajuntaments i totes les diputacions i totes les entitats, són serveis que ens podem beneficiar de la tecnologia per a millorar. Així, l'estratègia de Connecta València té com a objectiu de llarg termini la gestió integral de la província com una smart region, per la qual cosa la Diputació constitueix l'administració més adequada per al seu desenvolupament.